Soc el Víctor i tinc 12 anys. M'agrada molt jugar a videojocs i un dels meus preferits és Five Nights at Freddy's. M'agrada molt el Five Nights at Freddy's de la realitat augmentada, que és de paquets, que t'envien els animatrònics paquets, però venen a la teva casa i et volen matar. Tu els tens que electrocutar perquè se'n vagin. El meu animatrònic preferit és Freddy Fazbear, que és Freddy normal, però congelat. Al futur jo m'imagino que hi haurà molts robots pels carrers, perquè ara al Japó hi ha robots que són camarers als restaurants. I d'aquí 20 anys m'imagino que tinc més ganes de jugar al Five Nights at Freddy's i que pugui ser o creador de pel·lícules stop motion o dissenyador de videojocs, creant jocs fets per fans o creant una saga de videojocs nova. Hola, em dic Álvaro, tinc 12 anys i sóc molt bromista en el meu dia a dia. Vaig néixer a Barcelona, però ara hi visc a les Roquetes. En el meu dia a dia m'agrada fer moltes coses, ja sigui fer esport. Em dóna una miqueta de mandra. De gran, m'agradaria tenir la meva pròpia escola, ja que des de petita a casa meva sempre faig de mestra. Bon dia! Sisplau, llibre de matemàtiques, pàgines 51, 52, 53 i 54. Gràcies! Sempre serà el meu treball preferit, pel fet que m'agrada tenir contacte amb la gent del meu entorn. Quan sigui gran, m'imagino tenint fills i estar molt estressat. Sí, que no puc, deixeu-me en pau, deixeu-me fer la compra. Mai em deixeu en pau. Sí, ja ho sé què tinc que fer, que passats que sou, de veritat, Mai em deixeu en pau, ja sé que... Però a la vegada gaudint molt del meu entorn. I per cert, m'agradaria viure a Nova York, una de les meves ciutats preferides. Hola, em dic Berta, tinc 11 anys. Des que vaig néixer visc aquí, a les Roquetes. Vaig a l'escola mediterrània, encara que aquest any passo a l'institut. Soc molt inquieta, m'agrada estar sempre fent coses, encara que a la vegada soc molt mandrosa. És depèn del moment, a vegades em dóna la hiperactivitat i a vegades no vull fer res. De petita no m'agradaven gens els texans. Però ara ja li he vençut aquest fàstic que els hi tenia. Hi ha uns quants llocs als quals m'agradaria anar abans de morir, com per exemple Nova York, Londres o els Estats Units en general. M'agrada molt ajudar la gent, en tota mena de coses, des quan ajudo els meus amics i amigues a entendre o fer coses de classe fins a ajudar els meus pares a cuinar. De gran no sé exactament a què em voldré dedicar, però crec que alguna cosa relacionada amb ajudar la gent, o la meva segona opció, és alguna cosa relacionada amb la cinematografia. Vols fer favor d'aprendre't el guió d'una santa vegada? Ets la persona que pitjor ho fa d'aquí. Espavila una mica, tio. Vinga, va, següent. Hola, em dic Kilian, tinc 12 anys i vaig néixer a Sant Pere de Ribes. Ara visc a les Roquetes. M'agrada ballar dansa moderna i també batxata. No m'agrada molt l'escola i sobretot els deures.
Soc molt mandrós, però per ballar no, m'anima a ballar. M'enfado molt ràpid, no sé per què. Soc molt tossut i graciós també. No sóc gens vergonyós. De gran m'imagino a la meva casa, una casa gran, amb un pati, una piscina, un garatge, una terrassa. Estaré molt bé. M'agradaria ser veterinari, o ballarí, o cuidador d'animals al zoo, a la zona d'aigua. Podria fer d'animador també en festes, per exemple, o presentador de concerts o de festes. Hola, benvinguts a Ràdio TV. I avui estem a un festival de música on actuaran molts cantants com per exemple Quevedo, Rosalía, Shakira, Karol G, Ozuna i fins aquí el programa d'avui. A gaudir! Vint anys després. Foto. Álvaro. Presa 1. Acció! Que no puc! Mare meva! Que sí, pareu, ja puc! Hi ha uns quants llocs als quals vull baixar.